Soc Lugo Cardillo, de l'Escola La Parellada de Santa Oliva, i us presentarem el projecte de robòtica educativa. El que volem és crear infants que siguin capaços de trobar solucions tecnològiques a problemes reals. Per això fan servir tècniques tipus design thinking per trobar quina és la manera en la que es pot resoldre alguna dificultat que hi hagi en l'entorn. És un projecte que fem des d'educació infantil 3 anys fins 6è, en el qual el que pretenem és que els nostres alumnes siguin creadors de contingut digital i no només usuaris. La resposta dels alumnes és molt satisfactòria perquè estem veient que de mica en mica els alumnes fan servir més produccions tecnològiques en els seus treballs d'aula i no només això, sinó que hem notat un augment de resultats en les competències bàsiques i en els resultats acadèmics en les matèries STEM i hem observat que els alumnes del centre de mica en mica van triant més estudis i carreres relacionades amb l'àmbit STEM.